trobo aquí a Lumpini Park a Bangkok. Estic estudiant, bueno, repassant els meus deures de tall abans d'anar a classe i mireu qui s'ha acostat al meu costat. Me n'he donat compte de casualitat perquè he mirat un moment al costat i he vist que tenia una iguana petita. Aquí a Lumpini Park hi ha moltes iguanes i n'hi ha de bastant grosses, però no n'havia tingut mai cap tan a prop de mi com aquesta que tinc avui aquí al meu costat. Hola! No m'atreveixo a tocar-la perquè igual em mossega. Sí. Que veieu? Hola. Què passa? Hola, guapa. Hola. Ja no em vull provar més. Què? Què? Hola. Què fas? És guapa, L'he intentat tocar però no m'ha deixat. Aquí hi ha dos tailandesos que s'estan rient de mi.